Pensàvem abans, cada dissabte un grup de persones cegues o amb baixa visió surten des del Velòdrom d'Horta a fer ciclisme per carretera. Òbviament ho fan amb tàndem guiats per persones voluntàries. És una activitat que es fa de manera més o menys organitzada des de fa uns 40 anys aproximadament. Un dels nostres companys del programa, l'Agustí Forner en aquest cas, és un d'aquests esportistes i avui hi és i el veiem preparat, em sembla, per tapar-se els ulls. Ets al Velòdrom d'Horta i estàs preparat, oi, Forner? Sí, som al Velòdrom d'Horta i anem a fer aquesta experiència d'intentar sentir el mateix que senten aquests corredors amb minusvalies visuals quan surten en bicicleta. Tenim aquí un parell de tàndems d'aquestes persones que hi participen, però és que tenim avui un redactor dels matins molt especial. És el Xavi Duran, que també té una deficiència visual, però que això no li impedeix fer, per exemple, l'esport del tàndem. Mentre, per cert, ara el Xavi us parlarà, jo començaré a fer l'experiment. Això són uns antifaços que no em deixarà veure res. Fina, abans no et veia perquè no tenim retorn, però ara és que no et veig ni a tu ni a ningú. Comencem l'experiment i us deixo amb el Xavi. Vinga, fins ara. Comencem. Molt bon dia, Fina, molt bon dia a tothom. Doncs és això, aquí tenim l'Anna Zanfanyo, que és la coordinadora d'esports d'Once Catalunya, perquè ens explica una mica quins són els objectius de l'activitat del ciclisme per persones afiliades a l'Once o de cicloturisme. Hola, bon dia. Bé, doncs la finalitat de la nostra activitat és, primer de tot, que aquells afiliats que estimen el ciclisme puguin accedir amb tota normalitat gràcies als pilots que ens ajuden cada dia. De tota manera, les persones afiliades a l'Once, i per dir d'alguna manera amb disminuïts visuals, que vulguin fer aquesta activitat, no és allò d'arribar i moldre, és a dir, no és allò de només que vulgui anar amb bici ja pot anar amb bici, no, han de fer una formació. Sí, evidentment, la seguretat sempre és prioritària i quan surts a la carretera amb una bicicleta, doncs primer has de fer una formació per aprendre a coordinar-te amb el pilot, per aprendre a agafar la posició al tàndem i sempre això, amb seguretat. Per cert, com estàs, Agustí? Com estan en aquesta història de tu en tàndem? No sentim l'Agustí. Doncs és això. Una última pregunta, Anna. En relació a les persones que es vulguin presentar com a voluntàries, què han de fer? Doncs, en principi, sempre el perfil que busquem de pilots és un perfil de persones cicloturistes que els agrada el món de la bici i que voluntàriament volen vindre a donar-nos un cop de mà perquè les persones amb discapacitat visual puguin accedir al món de la bici de la mateixa forma que fan ells. Moltes gràcies, Anna. No hem sentit l'Agustí, per tant, és ara que l'Agustí ens podrà explicar la seva experiència com ha anat. Quasi millor que no em sentissis, eh? Realment, la primera sensació, Carmelo, per cert, un gran pilot, és de vulnerabilitat total. És a dir, et sents perdut, perds la noció de l'espai i del temps, i sobretot, Carmelo, quan donaves les voltes, de vegades et volia portar la contrària, anar cap a l'altre costat, i realment era complicat, difícil, i clar, jo he tingut la sensació de perillós. Aquesta és una mica la dificultat que té el tàndem, la coordinació entre el pilot i el copilot, efectivament, sí. Però bueno, amb experiència es supera fàcil. Escolta'm, a mi, jo he tingut curiositat perquè, per exemple, una persona que mai ha tingut visibilitat, que ha nascut cega, diguem-ne, com es pot imaginar com és una bicicleta, com és un copilot, com s'ha de pedalar? És molt diferent a una persona, per exemple, com el Xavi, que sí ha tingut ocasió en altres anys de la seva vida de conèixer com és una bicicleta, etc. És més difícil d'explicar. Aquí, els dimecres a la tarda, fem formació de pilots i també d'afiliats, evidentment, i li has d'explicar com és una bicicleta, què és una bicicleta, que té manillar, que els pedals van units al copilot amb el pilot. És més complicat, però bueno, si ells són capaços de fer aquestes coses i molt més, nosaltres com pilots hem de ser capaços d'explicar-los com és una bicicleta. Les sensacions, no? Allò que ells mai no han tingut. Primer que sàpiguen on s'estan muntant, que és amb aquest trasto, que és un tàndem, i després, sí, ells mateixos ja tenen les sensacions que ens saben transmetre a nosaltres. M'agradaria, per acabar, parlar, sisplau, podeu venir? Mira, m'agradaria parlar, Xavi, amb alguna de les persones que practiquen aquest esport. Una cosa, Carmel, són com qualsevol esportista, és a dir, fan bondats, s'ho prenen molt seriosament, es piquen entre ells. Sí, per suposat. La nostra és una activitat d'oci, però
El micro? Amb ell? Sí, el micro, Xavi. Molt bé. Dic que nosaltres el que fem és una activitat lucrativa, és d'oci, i per tant la gent és gent corrent, gent normal, no? Sí que és cert que una vegada que sortim en bici allà hi ha batalla, i com, bueno, quan et poses, igual que si et posessis el dorsal, no?, per competir, o quan fem un partidet de futbito, no?, que tothom va guanyar, això ho fa tothom, evidentment. Doncs que ens expliqui la Gabriela. Gabriela, què? Hola. Hola. Per tu què significa això d'anar en bici? Quines possibilitats t'obre? A mi m'obre un món sencer, perquè el fet de la nostra discapacitat pues, ens ajuda a desenvolupar-nos en molts aspectes de la nostra vida, en quant a mobilitat, a obrir la ment, sanar el cos, vull dir, és moltes coses. A mi és que m'agrada molt, no puc dir més que coses bones. I Alfons Bayona, tu ja em vas dir que és un campió i ja no només t'atreveixes a anar, diguem-ne, per carretera, sinó que fas trial fins i tot. No, trial no, el que fem és mountain bike. Fem Això de la nomenclatura? Del BTT, bicicleta de muntanya. I bé. Sí, poquet a poquet es va aprenent, vas pujant de nivell i es pot arribar a practicar mountain bike amb les mateixes condicions que qualsevol altra bicicleta. I, evidentment, a banda de ser molt saludable l'esport, per vosaltres, us reforça la vostra confiança? Sí, és confiança, és seguretat i és també sensació de llibertat. Tot i que en un tàndem sembli estrany d'entendre perquè sempre vas amb una altra persona, és la llibertat de trobar-te enmig d'una ruta, d'un paratge que has arribat allà pel teu esforç i et sents lliure quan ho fas. Gràcies a tots i enhorabona per la vostra activitat. Xavi, si acomiades tu, jo me'n vaig a fer una volta en bici que veureu si he après en aquests 2 minuts. Segur que tu passes bé. El Carmel ajuda molt, eh? Exacte, l'únic que passa és que Adéu, és això. Xavi, gràcies. Gràcies. Quan fas 60 quilòmetres no és el mateix, que és això, perquè comences realment a conèixer les persones per com pedalen. És una cosa absolutament fascinant. Hi ha persones que pedalen molt ràpid, hi ha persones que els agraden al darrere, hi ha persones que els agraden al davant comandant. Gairebé és com conèixer una persona només pel fet de com pedala. I és una experiència molt maca per també les persones que no s'hi veuen, per l'oportunitat que et dona de sortir a la carretera, de tenir contacte amb el sol, amb el vent i amb persones, òbviament, i tots fem una gran colla. Xavi Duran, què està fent el forner que el sentim cridar? És un honor tenir-te aquí a l'altra banda de la càmera i poder fer aquest directe en connexió amb tu. Explica'ns quina malifeta fa el forner. El forner, ara mateix, no el veiem cap dels dos. No el veiem ni jo ni el Ferran Alsius, que està darrere la càmera. Es deu haver anat embalant. Ara mateix sí. Ara mateix sembla que ja ha aconseguit trobar els pedals, s'ha enganxat amb el seu cap de tàndem. Xavi, tu ja has fet la volta avui? Se sent feliç. Quan t'hi poses... Sí, jo sí, però vaja, que cada dissabte es continua fent aquesta mena d'activitats i, per tant, aquest dissabte toca. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per tota la teva ajuda. Fins després, bon dia. Gràcies a vosaltres, Fina. Doncs deixem aquí els esports i ens preocupem per